Ja estem així de nou a Cafè amb Llet després de veure este recorregut de Ribera poble a poble, que com cada setmana anem a una població i els seus veïns i veïnes ens presenten el seu poble, els seus dosos típics i com es viu en cada població, perquè què millor que els veïns de cada localitat ens conten com es viu al seu poble i així fer un poc de promoció d'esta Ribera alta, Ribera baixa tan bonica, i amb tanta riquesa que tenim, que molts pobles no es coneguem. I anem a continuar perquè ara tenim a gent d'Algemesí, perquè tenim el Club de Tortuga Algemesí. Un nom molt curiós, Club Tortuga, ens explicaran com pot ser que un club on se corre es diga Tortuga. Per això tenim a Juan Enrique Ribes, que és el president. Molt bona vesprada, Juan Enrique. Bona vesprada. I també tenim a Tomàs Pla. Molt bona vesprada, Tomàs. Bona vesprada. Bueno, primer que tot, com naix el nom de Tortuga per a un club de cursa, de carreres? Pues el nom, Tomàs te podrà explicar millor perquè ell en este club és més veterano. Ell és, pot dir, dels fundadors del club. El club va néixer l'any 1983, quan encara no n'hi havia ningú club format, així se formà el club i Tomàs te pot explicar el nom d'on ve. Dime, Tomàs. El nom ve, quan començàrem a formar el club de córrer, pràcticament no n'hi havia ningú. Tot era algun club d'atletisme, però de córrer no n'hi havia clubs. I en si estava el club Correcaminos, que era un animalet, i pensàrem, no sé, o bé Part, Vicente Part, o no sé qui pensar, nom Tortuga? Doncs va, Tortuga, perquè nosaltres pràcticament no som gent professional, som gent aficionada, popular, i Tortuga, algú digui Tortuga, no sé si va ser Vicent Pastor o Part o algú, i en fi, se posa aquest nom. És curiós. Perquè era Correcaminos un animalet i un animalet. Va néixer així. Ja fa molts anys que està el club en marxa, quan abans l'auge que té ara el running no el tenia. No, la veritat és que no. La veritat és que el running a dia d'avui ha crescut a muntó, a muntó. Avui dia és raro no veure a ninguna persona que el practique, o bé caminant o bé anant també a la muntanya, que també està molt de moda. I també avui en dia també dir que la dona s'ha tirat també molt al running. El nostre club, que avui en dia som alrededor de 330 socis, sobre unes 50 persones són dones. I això és d'agrair en un club de córrer tindre tantes dones i també tenim molta variació de gent que corre, gent que prepara carreres, gent que és perquè és aficionada i li agrada estar dins del club, per amics, o sigui que el club té totes les edats i de tot tipus de gent, gent que corre, gent que no corre, gent que camina. Moltíssima gent, no? Més de 30 persones en un club on és per a córrer. Com a començar teniu tanta gent o ha anat a poc progressivament? No, ha anat a poc progressivament ha anat incrementant el número de socis. La veritat és que al Algemesí tenim un poliesportiu on es pot practicar el running a qualsevol hora del dia, perquè és un recinte tancat, i al Algemesí hi ha moltíssima afició al running i la gent està per allí, què més que apuntar-se a un club i estar sempre rodejat d'amics, i allí tenim els nostres sopars, els nostres almorzars, les nostres eixides en companyia, i al llarg de l'any planifiquem maratons, mitges maratons, eixides que fa el club en col·lectiu, en fi, de tot, durant l'any fem de tot. Una manera, no, Tomàs, de la gent que està acostumbrada a córrer a soles, de tindre un lloc d'encontre, no? Claro, antes se preguntava si anaves a córrer, ara se pregunta qui no va a córrer. Perquè pràcticament d'ací tot el món va a córrer. Moltes persones, n'hi ha més que corren que no corren. I això nosaltres ja fa molts anys que correguem i quan començàrem en corrien uns quants. Jo vaig començar i n'hi havia 4 en el poble que corrien, però a córrer ja te ven i era una cosa rara anar correguent. Així com ara és una cosa rara que no vaig a córrer, antes era una cosa rara veure una persona correguent. Però en Algemesí estava una persona, Salvador Pastor, que ja era una persona que corria, que havia fet algun marató i havia fet una marca molt bona, i en fi, en el reflex de Salvador la gent ens tirarem a córrer, i el que antes érem un club uns pocs, ara som 300 i pico. És un poc l'estar bé, tampoc és, el córrer és córrer, passar-ho bé, però també és
pràcticament una cosa social, perquè el club de Mossos del Tortuga és una cosa que se fa algun sopar, algun almorzar, algun comboi, alguna eixida, en fi, autobús, i la veritat que... Què significa per una persona que està correguent, que va soles, el formar part d'un club, el començar a córrer i de sobte diu, bueno, vaig a apuntar-me a aquest club, què li aporta estar dins d'aquest club? Pues li aporta que el no anar a soles moltes vegades, perquè va en el poli d'Algemesí que tenim, moltes vegades va un a córrer i uns van a 4,5 al quilòmetre, altres a 6, uns altres a 3 minuts, o a 3 minuts ja és difícil, però vull dir que trobes companyia. Entonces també trobes moltes activitats i algun comboi. Entonces el córrer quan tu has començat és un poc difícil perquè per una persona poder fer 10 quilòmetres és a veure si puc fer-los, però quan ja una persona està habituada és una cosa que ho necessites, i el dia que no vas a córrer perquè la família potser la dona o els xiquets no pots, és un patir el no poder anar, perquè un s'habitua anar a córrer i li agrada. Sempre s'ha dit que crea una addicció, una gran addicció, no?, el córrer. És un mono, la gent té mono. El dia que no ix perquè ha plogut o alguna cosa, la gent la sents parlar, no he pogut eixir, està allí, i avui tenia ganes. Necessita xafar el carrer, necessita xafar, eixir i canviar el xip. Eixiu moltes voltes a practicar l'esport, és a dir, teniu una pauta establerta en el club per eixir a córrer tots junts, o més o menys aneu fent grups? Més o menys se va a fer grups. Els diumenges, sobretot, allí a l'eixida del poliesportiu, a les 8 del matí se queda i allí som alrededor entre 40 i 50 persones que solem eixir, i cada un s'agarra el grup que més li convé, el ritme, on van, perquè tenim moltes rutes del que és per fora del que és el poliesportiu. I els diumenges, la veritat és que eixim moltíssima gent, cada un va al seu ritme, cada un va en els seus amics, o s'acopla cada persona al grup d'això. I després estan la gent que està preparant maratons o mitges maratons, perquè tinc que dir que el nostre club Tortuga es maneja, a lo llarg de l'any es maneja per tot el món, en moltes maratons. Ara, el dia 11 d'octubre, tinguem uns socis del club que estagueren en el marató de Chicago i una xica estagué també en el marató de Budapest. També fa 2 setmanes en València n'hi hagueren 40 participants del Club Tortuga, i ara este diumenge que ve tenim també 10 representants del Club Tortuga en la Marató de Sant Sebastià. O sigui que som gent que ens manegem per tot el món, es pot dir. A part d'Espanya, Europa, tot el món ens manegem un muntó. O sigui que Tortuga està per tot el món. Tortuga per tot el món. Bueno, ara teniu una marató, d'ací poquet, una mitja marató, el proper dia 15. No, perdona, és la 15 edició. La 15 edició, perdó. El diumenge, dia 6 de desembre, tenim la 15a mitja marató Samaruc d'Algemesí, i on necessitem portar avui en primícia les samarretes que anem a repartir, tant per home com per dona. Aquest any hem volgut també a les dones premiar-les en una camiseta en tallar per a elles. També nosaltres ens caracteritzem el nostre club perquè en totes les 15 edicions que hem fet, a la dona, totes les dones que venen són oxiquers, totes les dones que acaben la carrera en orquídia també. O sigui, nosaltres, el club a la dona, la veritat és que la mimam un poquet, perquè és ella la que també està donant-li color a la carrera. Entonces, així, anime des d'ací a que la gent participe el dia 6 de desembre en la mitja marató del Samaruc d'Algemesí, que ara, des de l'any passat, és semiurbana. Tenim una volta al principi pel poble, anem a lo que és per el tema de la Marxal, per els camps, i tornem al poble, i el final de la carrera és en el poliesportiu. És a les 10 del matí, i la veritat és que... Bona hora, 10 del matí, bona hora, clar, com ara ja fa més frescor, no? Ja poden ser més... És una de les carreres habituals que se fa en la comunitat, perquè n'hi ha carreres que són ja més significatives, com Algemesí, Alcàsser, la mitja de València, Gandia, Alzira, i és una de les mitges que ja té el seu nom en la comunitat. Antes no se feia mitja, se feia la Sant Onofre, però pràcticament així ja fem de tot, perquè en Algemesí tenim la Sant Onofre, tenim l'alcalde anterior se va empenyar en una Sant Silvestre que no teníem. La veritat ja ha sigut un èxit total, total, perquè ja és... El dia 31? No, ho fem el dia 30 de desembre. Molt bé. Sí, perquè el dia 31 ens pareixia un poquet... El 31 també teníem Albalat i no volíem xafar-los a ells la seva Sant Silvestre, entonces nosaltres la tenim el dia 30 i el dia 31
podem anar a disfrutar de la gesta del balat. Molt bé, una manera també de ser un cavaller, no? Sí, també per nosaltres millor, treballar el dia 30 per organitzar-la millor que el 31. El 31 sempre la gent sol anar-se'n fora, a sopar, entonces el dia 30 la veritat és que sense problemes, i ha crescut moltíssim la Sant Silvestre d'Algemesí. Bueno, 15 anys organitzant una mitja marató. Com s'aconsegueixen en 15 anys organitzant-la i que any darrere any vaig incrementant-se el número de participants? Bueno, doncs nosaltres des d'ací agrair l'Ajuntament d'Algemesí, sempre l'hem tingut al costat, ens ha apoyat un muntó en tot el que hem demanat a l'Ajuntament, ara el canvi de circuit que demanàrem l'accepta en seguida l'Ajuntament, i el recolzament també de tot soci del Club Tortuga, que se volca també com a voluntari per aquest dia. La veritat és que nosaltres fem a la gent, demanem que el que no tinga que córrer, per favor, que col·labore, i la gent se volca molt. Des d'ací tinc que dir que és un orgull per a nosaltres que la gent tinguem molta gent per aquest dia, tant homes com dones, i l'èxit d'aquesta carrera és gràcies al soci, que és el que col·labora per tancar carrers, per a donar dorsals, per a donar els obsequis donem al final, i jo crec que l'èxit del que portem 15 edicions i cada vegada anem a més, és fruit de tot el que és el Club Tortuga. Estan ja fent les inscripcions, suposa, perquè clar, el dia 6 Sí, estem en les inscripcions ja, a dia d'avui estàvem en 320, estàvem en Estat Prat, estàvem ja en 320. Esperem a plegar entre 800 i 900, és el que nosaltres tenim, l'objectiu nostre és estar allà. Este any coincidim que està la Marató de Castelló, però bueno, sempre per a la Ribera i el que és la zona de València sempre hi ha gent que... Clar, estem parlant també que fa dues setmanes ha sigut la de València. Aleshores, gent que ja ha corregut en la València estarà també segurament el dia 6. Sí, molta gent ve així aquest dia, ja que, mira, anem al Algemesí i correguem al Algemesí, hem fet la marató, però bueno, els ritmes són diferents. Quan s'ha decidit fer una mitja marató per al corredor? És a dir, quan un corredor de colp a repent diu vaig a provar aquesta mitja marató? Això, Tomàs, que és el més expert allí. Els corredors som les persones que es comencem a córrer no vull anar a fer un poquet, no, però jo no vull fer marques, no vull fer... No, vull... I clar, i això va sumant els quilòmetres. I a poc cada vegada volem més. Perquè no se diu mai vull fer marca, però tots volen fer marca, perquè tots volen fer marca, inclús l'últim, perquè l'últim té l'aspiració a acabar-la. Jo tinc una anècdota d'un xic que, en fi, va faltar la Algemesí, que un dia venia abraçant-me i tot, i dic, què? Dic, xiquet, què te passa? Diu, que ha fet la carrera a Sant Onofre. Dic, bueno, diu, que l'ha acabat. I ja per a ell era una cosa molt gran, acabar-la. I s'havia llevat l'hàbit de fumar, perquè el córrer te lleva les ganes de fumar, i el fer una mitja marató sempre aspires a mitja marató. Després, quan és la mitja, aspires a marató. Tot el món sempre volem un poc més. I és que té una addicció que no se pot... El que no corre no ho sap, però una addicció molt especial. A més, és un esport individual, no? Individual que no estàs mai... A veure, no estàs mai en la reserva, sempre actues de titular. No és un equip de futbol, balonmano, bàsquet, que el xiquet que no juga, per desgràcia, potser perquè és un poc més fluixet o per lo que sigui, sempre està patint perquè no ix. Així no, així tots ixim. I com tots juguen de titulars, la gent queda contenta. Un per haver-la acabat, quizà queda més content l'últim que el segon. Clar, no? El fet d'haver acabat, perquè és una lluita contra tu mateixa, individual. El segon vol guanyar i no pot. I l'últim vol acabar-la i l'acaba. I suposa que canviarà molt el córrer una mitja marató de manera individual o de manera de grup, d'anar tots com a colla, abans d'eixir ni ja meta, no? Suposa. Sí, és un poc... A veure, tots aspirem a guanyar-li a l'amic. A l'amic, al company. Al grup que va, sí. El viatge, a la pitxa que vas o a la marató, sempre estan ahí els piques entre els amics, dels grups. Això, vaig a guanyar aquest any i això, la veritat és que és molt sa i molt bonico, i després quan s'acaben les maratons i les mitges maratons, si fem algun dinar o alguna cosa, ahí s'acaba de passar bé. De passar bé, no? Bueno, què s'espera per aquesta mitja marató? A part d'aquest nombre gent, algun tipus... Bueno, has comentat que el recorregut va ser diferent. Sí, l'any passat estigués semiurbà, la gent va agradar molt el circuit perquè l'altre estava sent un poquet avorrit, era tot el que és marxal,
És que a la gent li agrada tocar el carrer, no? Tota la gent animant ahir. Sí, però el calor del públic, la gent, la mitja marató, a partir del quilòmetre 15, quan el cos es comença, i clar, si en aquest moment te trobes gent que t'anima perquè va transcorrir per lo que és el centre del poble del Xemesí, la gent s'anima un poquet i els últims 6 quilòmetres se fan més agradables i ja no se fa tan dur com anar tot per la marxal. Antes era així del poliesportiu a la marxal i tornàvem al poliesportiu, i hem estat així 13 anys. L'any passat decidirem canviar-ho i creiem que va ser un gran èxit, els corredors ho agrairem molt i aquest any hem apostat pel mateix circuit i esperem... A part dels corredors suposo que serà una gran festa per al poble, no? Sí, la veritat és que sí, la veritat és que el poble... És una hora que a les 10 del matí tampoc és que estigui al poble ple. Hi ha molta gent que s'arrima, molta gent a el que és el poliesportiu, que és el final de carrera, i que gent que ve en companyia dels corredors i s'arriben per allí, més que dir del poble. Però bueno, la poqueta gent que pugui haver dit del poble li dona aquest calor al corredor que li fa falta, sobretot en els últims quilòmetres, per afrontar el final de carrera. La veritat és que sí. Quan arribem al final, suposo que n'hi haurà l'avituallament de sempre, el parlar, la gent com ha quedat, i aquests cronòmetres parant, tota la gent mirant a veure. La veritat que tinguem un polideportiu meravellós, perquè normalment quan anem a les carreres per ahir no sap la gent on anar a dutxar-se, no té puestos i així en el polideportiu n'hi ha guardarropia, tens ahir el familiar que està ahí tancat i te veu acabar bé perquè se fa en la pista d'atletisme i tens les dutxes perquè és un problema anar a una carrera ara perquè, clar, potser si la fan, normalment les fan en el centre del poble i les dutxes estan a les afores. I nosaltres això ho tenim molt bé, un polideportiu, la veritat, molt asseat. Sí, la infraestructura que té el poliesportiu, la veritat és que molts clubs voldrien tindre-la, perquè tens bon aparcament, tens les dutxes, com diu Tomàs, guardarropia, tens tot allí i la gent, la veritat és que té tot molt a mà. Suposo que els corredors ja habituals ja sabran on han d'apuntar-se per a la mitja, però a la gent que m'hi estigui escoltant-nos que no ho sàpiga. Sí, tenim, la carrera està en la plataforma de MyChip, on està tota la informació i on des d'allí, per 6 euros que va la inscripció este any, som de les carreres més barates que n'hi ha en la comunitat valenciana. Nosaltres creiem que en 6 euros se pot fer la carrera i el corredor se pot anar molt content. I en la plataforma de MyChip i en el Xemesí, en la botiga d'esports que s'hi diu Coasport, carrer Covadonga, també se poden fer les inscripcions. Tenen de temps encara fins a... Sí, fins al dia 4 de desembre, on tancarem ja les inscripcions i ja esperem això, superar la barrera dels entre 800 i 900, que en aquesta barrera nosaltres se treballa molt bé i el corredor sempre té l'atenció que es mereix després de la carrera. Després d'esta mitja acabarem l'any a la Sant Silvestre, no? O sí, tenim alguna altra? No, en principi, el club, el que és el club, normalment per les festes de Nadal celebrem el que és el dia del soci Tortuga, que consisteix, aquest any concretament el tenim el dia 13 de desembre, diumenge, tenim el dia 20, però hem hagut de canviar de fetge per el tema de les eleccions. Entonces fem una eixida a les 8:30, tot el soci que vulgui, fem una eixida de 10 quilòmetres, després dutxa i després ens anem a una sala a almorzar, tot el soci que vulgui, i allí li s'entrega al soci un detall que a la Junta Directiva hem decidit i celebrem els Nadals i ens felicitem i després acabem el dia 30 a les 8:30 des de la plaça Major la Sant Silvestre de la ciutat del Xemesí. Cal anar disfressat. Sí, cal anar disfressat. Va moltíssima gent, més de la que molts pensàvem quan vas començar, perquè la veritat que saps començar en 300 o 400 i este any no sé si l'any passat 1.000. votarem 1.000. Quants quilòmetres són la Sant Silvestre? No plega 4. Està per totes les edats, la veritat és que
Menorca, vol estar en maig, vol estar en Menorca. La veritat és que ell i Tomàs, que han sigut companys de faena, sempre han anat... Tomàs també té, la veritat és que molts maratons... Sí, però la picaula de nosaltres és una picada de passar-ho bé. Tomàs també, que no ho ha comentat, també està en un projecte... En un projecte que estem en Àfrica, allà en Addis Abeba, i en un projecte de fisios i runners, i este any anarem allí a Àfrica i fem el marató d'Awassa, i no sé si este any que ve també podré anar, perquè no sé si podré anar. En fi, crec que serà l'última marató ja, perquè ja l'edat... Clar, però bueno... Me sobrepassa. Sempre se pot anar a veure-la i... Antes ho agarràvem d'una manera i ara ho agarrem d'una altra. N'hi ha una edat per a retirar-se de fer maratons? No n'hi ha edat. L'únic que passa que vas donant-te compte dels límits que tens i n'hi ha persona que no se dona compte, entonces n'hi ha que donar-se compte i afluixar un poquet. No anar ara al límit quan érem joves, perquè quan érem joves tots anem arribant ahí, però ara no, ara n'hi ha que agarrar-ho en... Bueno, doncs sempre farem mitja, no? Sí. Anirem baixant i no passa res. Si no, 10 quilòmetres també està molt bé, i després en estiu, que està ple també de carreretes xicotiues. I si s'animen molt. Així n'hi ha molts circuits. El circuit Ribera Baixa, circuit Ribera Alta, la Marina. En estiu tens molta variació de carreretes, de quilòmetres. La veritat és que el running, la veritat és que avui en dia on vas 1.000, 1.200 persones i a mi n'hi ha 3 carrers a dia i veus el demà a la premsa, 1.000 així, 1.500 així. La veritat és que la gent s'ha volcat molt. Ha unes sapatilles i un equipatge i a córrer. És el més econòmic que n'hi ha, és el que més pots competir al nivell que tu vulguis. I n'hi ha clubs, ara n'hi ha de córrer, doncs n'hi ha, no sé si n'hi ha. Nosaltres, dins de nosaltres mateixa, del Tortuga som 300, però a part dels 300, un corre en el club d'uns amics, l'altre en el club, però sempre estem en el Tortuga. O sigui, jo sempre he estat en el Tortuga, aunque ha corregut en algun altre club i tot això, però sempre estem afiliats al Tortuga, perquè és el nostre club del poble i és el que pertenecem. Però que n'hi ha gent que en el Xemessí mateixa, ni clubs de córrer n'hi haurà entre el Cama, el Trialó... N'hi ha diversos, i en tots els pobles n'hi ha al món. Bueno, doncs des d'ací animar-vos a que prepareu amb força ja i si amb mitja que la teniu ja ahir en seguideta, que patim rècords també. Sí, esperem que sí. Moltes gràcies també a vosaltres per haver-nos oferit avui estar així amb vosaltres i presentar les camisetes, les samarretes, igual tant d'home com de dona, el cartell que també presentarem el seu dia. Donar-vos les gràcies a vosaltres per haver-nos oferit este ratet, estar amb vosaltres i ensenyar-nos a la gent les camisetes que donarem. A part d'aquestes camisetes, també regalarà a tot el corredor una botella de vi. Tenim també preparat per a tots els corredors i corredores, per a tots. I l'orquídia per a les xiques. I l'orquídia per a les xiques, que això no falla. Que no falte. Doncs Juan i Tomàs, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Esperem acabar l'any correguent i encetar-lo correguent, però d'una manera sana. Bueno, t'esperem que vingues a la mitja marató. Esperem, ho intentarem. Almenys animar. Animar segur. Moltes gràcies als dos. A vosaltres. I a vostès anem a fer una xicoteta pausa i tornem de seguida.